fem la despedida, però vull una miqueta més de gent, va. Aquestes abueles del Monyo Blanc que porten els xiquets i que mos ajuden a vestir i que es porten totes les tardes als ensaios. Hola! Hola, carinyo, l'Ària! Hola, l'any que ve ballaràs tu i la germaneta que tindràs, que sortirà balladora, segur. Vale, va, que esteu tots? Pues bueno, va, es comencem una càmera curtita i una miqueta espaeteta, perquè sàpiguen punteja tots. Maria, he estat un germanet aquí, va, Maria. Julià, molt bé, molt bé, Julià, molt bé. Una traiguerina com Déu mana, que vola les camarades, molt bé, i sense sabates, ole tu, ole tu. Vale, va. Doncs pues bueno, en tot el carinyo del món, desitgem que passeu molt bon dia i tot això que es diu mos veurem a la processó esta tarda. A la tarda no parlaré, descansaré a la veu. Vale? La càmera curteta. Corrents, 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 canvia de